Capítol 5. Però, què és l'IVA? L'IVA és un impost indirecte que recau sobre el consum i grava la majoria de les transaccions comercials. Cada 3 mesos hauràs de fer les declaracions periòdiques d'IVA a la vegada que ingresses a la tresoreria la diferència entre l'impost repercutit en les factures que has emès i l'impost suportat en les factures que representen la teva despesa deduïble. Has d'incloure les factures que has anat rebent per les despeses necessàries per desenvolupar l'activitat. També hi has d'incloure les contractacions de serveis, les adquisicions intracomunitàries i la importació de béns. Segons el tipus d'activitat, el tipus impositiu pot variar. El general és d'un 21% i el reduït pot ser d'un 10% o d'un 4%. En el teu cas, l'epígraf 861 de l'IAE, l'IVA d'artista, té algunes particularitats que has de tenir en compte. Totes les contraprestacions referents als drets d'autor queden exemptes d'IVA. És així tan sols en el cas de les persones físiques i només si es tracta d'una obra original. No estan exempts els drets d'autor generats d'una obra derivada o preexistent. Per exemple, còpies, acolorits o articles manufacturats no únics. Per exemple, la cessió d'una obra per a una exposició o la cessió d'un motllo per la reproducció d'una obra està exempta d'IVA. Està també exempta d'IVA la prestació d'un servei que impliqui una aportació personal original diferent a la preexistent. L'entrega d'obra, la venda de qualsevol obra original, en canvi, tributa a un tipus reduït del 10%. Tota la resta de serveis que no impliquin una aportació creativa personal tributen al 21%. Si, a més, realitzes conjuntament operacions exemptes i operacions no exemptes d'IVA, hauràs de calcular la prorrata de deducció. En aquest cas, és preferible recórrer a l'assessorament professional perquè tots els casos no són iguals. Però atenció, no hem de confondre els serveis professionals exempts d'IVA amb les operacions intracomunitàries o les exportacions exemptes d'IVA. Pel que fa a l'IRPF, si les factures són per un empresari, professional o qualsevol entitat que estigui obligada a presentar una declaració fiscal, han de tenir una retenció del 15%. Si, en canvi, la factura és per un particular, queda exempta de l'IRPF. Per cert, si és la primera vegada que inicies la teva activitat, tens algunes bonificacions durant 2 anys.